En el dia d'avui, i segons informa el periòdico Mediterráneo, el Partit Popular de Benicarló proposa Mañá per liderar la candidatura local. El Partit Popular de Benicarló ha anunciat que l'alcalde, Marcelino Domingo, no es presentarà a la reelecció en els pròxims comicis de maig. Tot apunta a que cedirà el testic a l'advocat Juan Antonio Mañá. El seu nom ha estat proposat en la reunió de l'executiva local del Partit Popular, segons informa el periòdico Mediterráneo, on diu: «Jo estic a disposició del partit», assegura el futur líder de la candidatura popular benicarlanda. Mañá no és nou en l'esfera política d'esta ciutat del Baix Maestrat. De fet, el seu nom es va barallar fa alguns anys com possible successor de Jaime Mundo en l'última legislatura que va exercir com a alcalde. En aquell moment, en l'any 2002, Mañá tenia responsabilitats dins de l'equip de govern benicarlanda, a l'estar al front de la regidoria d'Urbanisme. En este temps ha estat estretament vinculat al Partit Popular, encara que ha deixat temporalment l'exercici de la política per concentrar-se en la seva carrera professional a través d'un bufet i assessoria a Benicarló.